Doncs presentem el Portal Jurídic de Catalunya. Aquest és un projecte que està en marxa des de l'any 2011. Els primers mesos va estar en període, en uns mesos en període de proves, està ja en ple funcionament. L'objectiu d'aquest projecte és posar a l'abast dels ciutadans la normativa consolidada. Veurem quin abast té i quin tipus de normes conté. Està regulat i contemplat ja la llei del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, que es va incorporar per una modificació d'una de les anomenades lleis òmnibus el 2011, i es contempla ja aquest servei del portal jurídic. Avui, com es titula la ponència, parlarem del portal jurídic, però no hem de perdre de vista, és a dir, val la pena comentar que aquest és un projecte que ha estat molt més ampli. És a dir, aquest projecte s'ha desenvolupat juntament amb un nou portal del DOC, amb la renovació de la base de dades del DOC. Realment l'origen del projecte neix per la necessitat de renovar la base de dades del DOC, es va voler migrar un nou sistema, i ja des de fa molt temps a l'entitat autònoma s'estava plantejant el tema de la possibilitat d'oferir la consolidació de les normes, perquè ja des de sempre la base de dades del DOC oferia les afectacions, és a dir, cada normativa, cada llei, cada reglament, a la base de dades es podia consultar quines normes l'havien modificat, afectat, desenvolupat. Feia ja molt temps que es plantejava la possibilitat d'oferir ja aquesta normativa consolidada amb la informació que ja es recollia. Llavors es van plantejar diferents opcions, si plantejar-ho des de dintre la mateixa base de dades del DOC, per un tema de no confondre l'oficialitat pròpiament dita dels textos publicats al diari amb el que són els textos consolidats que no tenen oficialitat, al final es va desdoblar en un altre portal, però els dos s'alimenten de la mateixa base de dades. És a dir, tot és la mateixa base de dades mirada des de punts de vista diferents. I al desenvolupar-se la idea d'un portal separat, es va crear un grup que el va conceptualitzar, on hi havia membres de l'Oficina de Govern, de la Comissió Jurídica Assessora, del Consell de Garanties Estatutàries, del Departament de Justícia, del Parlament, i entre tots ells van configurar aquest portal jurídic que ara us explicarem. El contingut, pel que fa a l'àmbit de Catalunya, són les normes amb rang de llei, és a dir, les lleis, els decrets legislatius i els decrets llei consolidats, tots ells al 100% consolidats. Pel que fa a les normes reglamentàries, els decrets també estan tots consolidats des de l'any 99, i parlem de decrets en referència al DOC, els publicats a la secció 1, perquè són els que són normes pròpiament dites, no els referits a personal. I els anteriors a 1999, ara ja els anem consolidant progressivament. És a dir, els tenim ja consolidats, però els hem de validar abans d'incorporar-los al portal i ho anirem fent progressivament al llarg d'aquest any. Pel que fa a les ordres, aquestes no s'ofereixen consolidades, però possiblement n'acabarem fent algunes, doncs el model de dades ho permet, i hem estat en contacte amb els departaments de la Generalitat i pot ser que per necessitats puntuals acabem consolidant també ordres. I, és a dir, la idea important en quant al contingut és que hi ha contingudes lleis, decrets i ordres que són pròpiament els tipus de document que contenen la normativa general. Per tant, no hi ha resolucions al portal jurídic, no hi ha dictes ni anuncis, ni tan sols hi ha acords de govern. Perquè en principi l'acord de govern en si no és un document que contingui, que estigui destinat a contenir normativa general, encara que a vegades pot ser que en algun cas s'utilitzi, però necessitàvem que el portal tingués un abast molt clarament diferenciat, amb un tipus de documents que ens permetés assegurar que hi havia disponibilitat al 100% del contingut i permetre la seva consolidació. I també s'hi van incorporar les instruccions del Consell de l'Audiovisual de Catalunya i les de l'Agència de Protecció de Dades de Catalunya, per la seva transcendència. Aquest fons normatiu es va completar pel que fa a les lleis, amb els projectes i les proposicions de llei, en col·laboració aquí amb el Parlament de Catalunya, i també amb els dictàmens, que com he dit, totes aquestes institucions estaven en el projecte,
del Consell de Garanties Estatutàries, ara ho veurem, i de la Comissió Jurídica Assessora. Pel que fa a l'àmbit de l'Estat, el portal conté una selecció de normes consolidades en català. Ara ho comentarem. El portal ofereix el text original de les normes, és a dir, la versió publicada originalment al butlletí oficial, el DOC per les normes de Catalunya, el BOE per les normes de l'Estat, i el text vigent avui. Però també el text que li anomenem multivigent, és a dir, quan es va iniciar el projecte es van estudiar diferents possibilitats, és a dir, podíem oferir la versió de la normativa vigent a partir del moment en què començàvem el projecte i a partir d'allà anar fent les noves versions consolidades, però es va decidir fer retrospectivament, per tant el portal ofereix totes les versions intermèdies vigents des de l'any 1977 en el cas de les normes de Catalunya. Així doncs, aquesta és la portada del portal. Tenim una pestanya dedicada a dret de Catalunya, la part de dret de l'Estat i l'apartat de dret de la Unió Europea és purament ara testimonial, uns serveis que explicarem i unes eines de consulta amb preguntes freqüents. En el portal permet el registre de l'usuari als efectes de poder fer servir els diferents serveis que comentarem. Aquesta és la pantalla d'un text consolidat. Aquí teniu uns dels serveis que s'ofereixen, és a dir, l'usuari registrat pot seleccionar una norma que consulta habitualment i tenir-la gravada a la seva carpeta personal per no haver-la de tornar a buscar. I si l'usuari està subscrit a la norma, rep un correu electrònic quan es publica una afectació a aquesta norma o una nova versió consolidada en el portal. Aquesta seria una part dels serveis a destacar del portal. Per defecte, quan es fa una cerca en el portal, es visualitza la versió consolidada avui, en aquest moment que consultes. A vegades hi ha modificacions que entren en vigor d'aquí 3 mesos o d'aquí un any, les introduïm, hi són, però per defecte sempre aniries a veure primer la versió vigent avui i pel desplegable, ara ho veurem en una pantalla, podries veure la versió oficial futura, per exemple, des de la pantalla del desplegable. Aquí és on pots triar la versió vigent. En aquestes rombes d'aquí al costat és on es recull la informació complementària que us he dit. El primer rombe marcat diu consolidat, és a dir, si quan busco una norma aquesta té una versió consolidada avui, és la que veuré per defecte. Jo puc moure'm en el desplegable per la versió que m'interessi. En el següent rombe puc visualitzar la versió publicada, la primera versió que es va publicar al Diari Oficial. Si té dictàmens, sigui en el cas d'un decret, podria tenir un dictamen de la Comissió Jurídica Assessora, també el podria visualitzar aquí. I si és una llei, podré visualitzar el projecte o la proposició de llei i el dictamen, en el seu cas, emès pel Consell de Garanties Estatutàries, abans pel Consell Consultiu. De la tramitació parlamentària no hi ha informació, perquè això està disponible tot a la web del Parlament, que es pot seguir perfectament. Pels projectes de llei, l'únic que es va incorporar és el número de l'expedient i un accés directe a la web del Parlament perquè l'usuari pugui anar a buscar directament. I, per tant, s'ofereix el text inicial que entra en el Parlament i el dictamen de la Comissió Parlamentària. Un cop s'ha debatut el projecte, s'ha votat en el ple, hi ha la comissió que toqui en cada cas elabora un dictamen final, es diu dictamen però és el text final, i és aquest el que és informat pel Consell de Garanties Estatutàries. Llavors les persones que estaven en el portal van veure acertadament que si s'incorporava el dictamen de la comissió del Consell de Garanties Estatutàries també hi havia d'haver aquest dictamen de la comissió parlamentària. En tot cas, aquesta informació complementària no es localitza mai a través de la cerca. És a dir, una de les coses que es va pensar era que si els projectes i els dictàmens es sortien en el resultat de les cerques, això podia resultar confusiu per un usuari que no és jurista, i per tant això només es troba a través d'aquesta relació cronològica que li diem.
Y a la pestaña de Dret de Catalunya hi ha un cercador exclusiu pels dictàmens, això sí. I la manera de visualitzar el text consolidat és que quan un dels articles ha tingut algun tipus d'afectació o modificació, pues al peu de l'article pots desplegar aquesta opció que diu afectacions, veure que quina ha sigut l'afectació, per exemple, aquí diu article 8 modificat per i et diu la norma afectadora. Y a més pots visualitzar les diferents versions que ha tingut aquell article en el passat en una mateixa pantalla. Pel que fa a la normativa de dret estatal, aquesta part del projecte és fornida pel Departament de Justícia per un grup de treball que es diu l'Excat. Ells ja existien abans del portal jurídic i es van incorporar aquí amb la seva feina i ja oferien aquests textos consolidats a través de la seva web. Ells van néixer per donar suport i impuls al català en l'administració de justícia, precisament. I amb la incorporació aquí al portal, diguem, ara estan obrint una mica més. Al final la idea era, l'objectiu era que l'administració de justícia, el jutge sobretot, disposessin de les normes estatals en català consolidades perquè les poguessin fer servir en català, doncs estava impulsant tot l'ús del català a l'administració de justícia, però al final totes les normes són més o menys interessants pels jutges, vull dir que no hi ha una llista tancada. I bé, amb la incorporació d'aquest projecte i amb tot de reunions que hem estat fent amb els departaments de la Generalitat, van ampliant la llista de normes que hi ha incorporades. Actualment hi ha unes 120 normes, pot semblar poques o pot semblar moltes, perquè les lleis de l'Estat moltes vegades són molt més extenses. Penseu que hi ha el Codi Civil, la Llei d'Enjudiciament Civil, la Llei d'Enjudiciament Criminal, traduïdes al català, consolidades, per tant això és una feina increïble. Per tant, penso que és un apartat que té molt de valor. En el cas del dret de Catalunya, nosaltres publiquem el DOC a l'entitat autònoma, per tant, proveïdors que som de la informació, nosaltres mateixos la utilitzem, la proveïm, i el mateix dia que es publica el DOC podem donar d'alta les afectacions al portal donant notícia de que una norma ha estat modificada. En el cas de la normativa de dret estatal té la peculiaritat que també poden donar d'alta les afectacions immediatament, però per oferir la versió consolidada ells esperen a que hi hagi la versió del BOE en català, que tarda uns dies a sortir. Per tant, a vegades aquesta part tarda uns dies a publicar-se, però perquè així ja es dona la versió en català oficial publicada al BOE en el suplement en català. I pel que fa als serveis, com ja us he comentat, aquest és un projecte que engloba també el servei del DOC, el portal del DOC, i els serveis d'informació es van concebre, implantar conjuntament. És a dir, la persona que registra el portal es registra els dos portals. I pot tenir a la seva carpeta, té distingits els dos portals, però indistintament, perquè vam pensar que si no podia ser molt confusiu, si ara m'he registrat en un portal o l'altre, si he seleccionat una llei a l'altre o no ho he fet, i al final és la mateixa informació. I als dos portals hi ha aquests mateixos serveis. Puc seleccionar una norma i subscriure-m'hi per rebre afectacions i noves consolidacions, i també puc fer una cerca i desar aquella cerca de manera... Normalment estaries pensant en una cerca avançada, una mica complexa, que t'interessi fer-la normalment i no l'hagis de tornar a formular, i entrant a la teva carpeta la pots tornar a executar. I també t'hi pots subscriure, de manera que si s'incorporen documents que fan canviar el resultat, reps un correu electrònic que t'informa. A més, aquests serveis es complementen amb un servei exclusiu del portal del DOC, que també val la pena comentar, que és el servei de les alertes DOC, que en aquest cas et permet rebre el correu electrònic cada dia allò que t'interessi del diari del dia. Doncs tot el que s'ha publicat del Departament de Territori, o tot el que s'ha publicat de la Universitat Pompeu Fabra, o del que sigui, o de la secció 1, o de lleis, o d'ensenyament. Per tant, aquest seria una mica el conjunt de serveis. Val. Doncs pel que fa al projecte,
No ho sé, potser després del torn de preguntes, si voleu preguntar alguna cosa que pugui interessar més o el dia de la visita podem aprofundir més en el projecte, que ha estat un projecte, com us dic, llarg i complex, però ja s'ha portat a terme i per tant jo crec que avui el que val la pena més de destacar és la conceptualització del servei, que com he dit es va fer en el seu moment, perquè és molt important posar límits al servei, tenir clar quin és l'abast, perquè només així saps fins on has d'arribar i quin és el teu deure, diguéssim, per complir amb el servei. Penseu que quan es parlava del projecte, doncs clar, tothom té idees brillants, incorporar jurisprudència, doctrines, consolidar ordenances municipals, clar, de necessitats n'hi ha moltíssimes. I això es veia com una oportunitat, no? A més, havent-hi diferents organismes, institucions. Però bé, jo crec que afortunadament es va limitar prou bé, d'una manera bastable, i així és com s'ha de portar a terme. El que vull dir amb això és que no s'intenta, no s'ha volgut fer ni es vol fer un servei extraordinari ni fer competència amb cap servei privat ni res de tot això, sinó que l'objectiu era donar un servei mínim en la línia doncs, del que és dels principis de la democràcia o la transparència o la seguretat jurídica, de donar la normativa consolidada tal qual es produeix, doncs com a mínim que el ciutadà pugui consultar-la consolidada. I això ho comento perquè una de les principals, diguéssim, el principal objectiu d'aquest projecte ara és fer aquestes consolidacions de les normes i el dia, però el principal repte és el munt de normativa que genera, és a dir, la producció normativa, però diguéssim en un triple sentit. És a dir, tots sabem que es regulen moltes normes de la vida de les persones, que a més es regulen moltíssim i que a més canvien molt. És a dir, la gent no té temps de poder arribar a saber com funcionen les coses, sinó que hi ha com una inseguretat, per dir-ho d'alguna manera, permanent. Perquè si les normes no canviessin tant, al final per costum, o perquè t'ho diu un amic o tal, ja sabries que aquesta cosa l'has de fer d'aquella manera o que va d'aquella manera, però és que ara és impossible. És a dir, almenys has consultat una norma o has fet una gestió fa un mes o dos i ja, quan t'hi tornes a trobar, tens la necessitat de tornar a verificar si allò ha canviat o no ha canviat, etc. etc. No? Llavors, diguem que en aquest sentit, potser malauradament, no? Però uns serveis d'aquest tipus i més a, per sort amb les facilitats que dona internet són encara més importants avui, jo crec, en aquest sentit, i si sobretot intentant tenir la informació sobretot al dia és imprescindible. I en aquest sentit, pensant en la jornada, d'alguna manera veia com a les persones que treballem amb la documentació jurídica som d'alguna manera com intermediaris en la seguretat jurídica, no?, de les persones en aquest sentit pel canvi de normativa que hi ha constant. I dic també el de tenir molt clar l'abast del servei perquè nosaltres també ens trobem que ens arriben moltes consultes, algunes, diguem, pertinents en el sentit del que és el portal, sobre potser dubtes d'alguna consolidació o el que sigui, però també consultes de consultes particulars, no? De gent que té que obrir un bar, un restaurant, una agència de viatges, i clar, imagina't, això és impossible. És a dir, per més bé que faiguis i més extensa sigui la indexació no respon a quina és la normativa aplicable a un cas. Val? Llavors això s'ha de veure com donar sortida a tot aquest tema. Llavors el Miquel comentava que li interessava fer èmfasi en el tema de la col·laboració entre les institucions per fornir a la ciutadania de la informació jurídica. Després ho podem comentar, jo penso que aquesta col·laboració pot ser tant a nivell de documentació primària, però també a nivell de serveis. És a dir, no tothom pot satisfer totes les necessitats, però si tu coneixes els serveis que hi ha, pots redireccionar molt bé el ciutadà. Nosaltres ara el primer pas que hem fet, lògicament, és la coordinació amb els propis departaments de la Generalitat, però hi ha molts serveis externs que també val la pena de conèixer i de poder difondre. Jo crec que en aquest sentit això seria interessant de potenciar. I si vols ho deixem aquí. Gràcies.